la trucada que m'ha demanat que li passés, senyor nou delegat. Gràcies. Molt amable, senyor Pérez. No, aquest no funciona. Ah, no? Ah. 25 metres de cable. Digui? Narcís, que has arribat bé. Sí, molt bé, Victòria. Gràcies a Déu. No saps com patia. Per què, dona? És que els de trànsit han dit per la ràdio que no sé on s'ha ensorrat no sé què. Ah, doncs no. Ai, no saps com me n'alegro. I què? Com és el teu despatx nou? El meu despatx... Què vols que et digui? De diaris, de diari. Sí, quan jo el dic, que com a Barcelona, res. Però si encara no he vist tot, dona. Precisament ara m'arribaré a la fonda que m'hi han convidat a menjar rovellons amb botifarra. Ai, vés amb compte, Narcís, tot amb els rovellons. Abans de menjar-ne, mira la marca. Sí, no em menjaré, Victòria, no em menjaré. Ja tinc l'entrepà que tu m'has preparat aquest matí. Ah, veus? Això ja m'agrada. Sí, t'hauré de deixar, Victòria, que hi ha uns senyors que m'esperen. Bé, vés amb compte, Narcís, sobretot, i vigila les bestioles, que segur que aquí dalt no les tenen ni vacunades. Sí, ja ho faré, Victòria. I abriga't bé, que aquí dalt deu fer molt fred, sobretot a les nits. Sí, Victòria, et deixo. Sí, i sobretot renta bé la fruita abans de menjar-ne, que els pobles l'ensulfaten. Sí, Victòria, et deixo, I vigila les picades de mosquit, que l'altre dia vaig llegir en una revista que n'hi ha unes que transmeten una malaltia. Sí, Victòria, però et deixo, Que li passa res, senyor Pérez? No. Arxivo aquests documents. Què rumia, senyor Pons? Doncs miri, tant si s'ho creu com no, pensava seriosament en quina hora deu sortir el cotxe de línia cap a Barcelona. No s'amoïni, home. Si encara li queda descobrir la cara bona de la seva pujada aquí dalt. Què li sembla, senyor Pons? Escolta, tot sa vida, qualsevol sa vida, bona vida. Agafa aquest plat, Neus, vinga. Que vagi de gust. Bon profit. Home, a la cuina. Oh, vinga. Però de debò que no menjarà cap rovelló, senyor delegat. Ja ha vist amb quina falera els ha endrapat l'inspector Ramírez. Ara que em parla, menja molt el senyor Ramírez, oi? Que sí menja, s'ho menja tot, i de tot. Jo sempre dic que ha de tenir un estómac tan gros com el seu cor. El cor també el té gros? Vostè dirà, el delegat que hi havia abans li dispensava tot. Cogombres adobats, que els fem nosaltres mateixos, amb sal, vinagre i fonoll. Ja veurà com li agraden. Moltes gràcies, senyora, però no s'havia de molestar tant. Molèstia, si és un honor per nosaltres, senyor Pons. Ara la Neus li portarà uns encenalls de pernil, que ja m'ho sabrà dir. Bon dia, senyor meu. Bon dia. M'he assabentat pel propietari d'aquesta casa que vostè ha arribat. Vostè és el nou delegat, suposo. Sí, senyora, sóc el mateix. No és pas com jo me l'imaginava, però pot passar. Sàpiga, senyor nou delegat, que sóc rotundament i aferrissadament feminista. Els homes em mereixen molt poca confiança. Malgrat tot, i encara que només sigui per no haver de baixar fins a Vic, tornaré a obrir un compte a la caixa que vostè conduirà a Vilavallgrama. Però només en període experimental. Abans ja n'hi tenia un, però el comportament del senyor Deulofeu, que tant de bé li hagi fet Nostre Senyor, només mirant sempre el moviment cadenciós dels meus malucs, mentre s'amagava darrere d'un llibret de mots encreuats, em va decidir a retirar-lo. Doncs... Encantada d'haver-lo conegut. Però me n'haig d'anar perquè tinc la farmàcia oberta. Passi bé.
Qui ha dit que era? Qui? Doncs miri, és el millor jugador de garrafina que hi ha al poble. I a més, fa de farmacèutica. De Garrafina. Eh? Què hi juguen aquí? Oi, cada tarda, el que passa és que aquests darrers dies se'ns ha desgavellat una mica la partida perquè el Sèbio... Escolti, que hi juga vostè a la garrafina? Tots els diumenges a la tarda. I mal m'està dir-ho. Perdo molt poques vegades. Ah, doncs miri, si no li fa res i em fa... Gràcies, senyoreta. No s'havien de molestar més. No, si no és això. És que tots els del poble i jo mateixa estem molt contents que vostè sigui el nou delegat d'en Benet. És que la Neus, que és la germana petita d'en Domènec, festeja amb aquell noi beneitó que té vostè a la sucursal. Ah. En Ferran? No, senyor, encara més d'allò, més l'altre. L'altre? Mira que bé. Mira. Però que no pensa esmorzar, senyor Pons? Sí, senyor, sí. Ho vaig a fer ara mateix. És que tot això ho hem portat per vostè, precisament, per vostè. No podria pas, senyor... Ricard, torrents i passeres, per servir-lo. Gràcies. Entenc que tot això que m'han servit amb tanta delicadesa sigui força mengível per vostès, els d'aquí dalt. Però jo, si no li sap greu, em menjaré com cada dia l'entrepà que em prepara la meva germana. Pa integral i partir dolç. Quines coses! Com diu? No, deia que ha de ser exquisit, també, sí. Exquisitíssim. En vol un trosset? No, gràcies, no, és que estic repelè. Trobo que no és gaire de vida, aquest senyor. No menja gaire. Però l'habitació li ha agradat molt. Així ja es deu haver tipat. Ai, Neus, li ha agradat d'agradar-li i no se l'ha de menjar pas, l'habitació. Ai, cada dia et tornes més bleda, Neus. I per veure, senyor Pons? Aigua. Amb gas, per favor. Amb gas. De debò que no menjarà cap rovelló? Són indigestos. Indigestos, manies. Mira, quan l'inspector Ramírez torni de les visites que ha fet a Olot i Ripoll, no en deixarà ni un. I, a més, encara es cruspirà al mig conill al forn que ha preparat la Rita. La dieta alimentària és una cosa personal, senyor Torrents. I canviant de conversa, què és el que em volia demanar? Home, veurà. Així amb l'estómac buit jo no gosava de dir-li, però ara que veig que ja s'està empassant això que menja, doncs potser serà millor. Miri, jo, com a regidor d'obres públiques que sóc, com si diguéssim, el consistori em va encarregar de tramitar amb la Caixa Segura allò que li deia. I què és el que em deia? Una pila de crèdits, però si ja fa 5 anys que els estem negociant, no vindrà pas d'avui, que és el primer dia que vostè s'està al poble. Sí, un moment que ho comprovo, senyor Fontanals, un momentet només. Ferran, fill meu, que m'hi tindreu aquí molta estona. No, de seguida la tenc, senyora Rosa, un momentet només, Que ha estat aquí la meva filla, aquest matí. L'Àngels? Sí que ha vingut. Per això, com que sé que tenia ganes de conèixer el teu nou delegat. I què? Com és? El nou delegat? Ui, tot un senyor. Ah, veus? Mari? Mira que bé. Perdoni? No li deia a vostè que és tot un senyor. No, tot el contrari, home. Vull dir que, sí, no, la disponibilitat del seu compte és molt superior al que consigna el seu xec, sí. Sí, això mateix. Pot dir al seu creditor que el passi a cobrar amb tota confiança. Molt bé? D'acord, molt bé. Això mateix. Mira, Benet, si jo te n'he demanat 50 i tu me n'has donat 60, són 10.000 la diferència, que ho entens? Doncs ara les hi dono. No, home! Fixa't, jo he vingut i t'he demanat que em donessis 50.000 pessetes i tu, al full, també hi has apuntat les 50.000, però a l'hora de pagar-me-les, que m'entens? Que a l'hora de pagar-me-les me n'has donat 10.000 de més, 60. Que em volia 60.000? Haver-ho dit, home. Mira, saps què, Benet? Aquí tens les 10.000 que sobren i ja us arreglareu.
Bon dia. I gràcies, 10.500 en paper i 3.500 en xavalla. 14.000 en total, oi? Ni una pesseta més. Doncs ara mateix li faig l'ingrés, Ferran, fill, com que veuràs l'Àngels, li tornes la llibreta. Ui, me'n vaig corrents, que encara he de començar a preparar el dinar i acabar de contestar la carta que m'han enviat els meus parents de Fuente Álamo. Vaya, por Dios. No passi pena, de seguida li faig l'ingrés, Adéu, fins demà. Adéu-siau. Una senyora molt maca, oi? I molt agradable. Com diu? Ah, sí, molt agradable, sí. Però és clienta de la Caixa Segura, sí o no? I tant. De les millors. I no pas perquè hagi de ser la meva sogra, Doncs això és el que cal, que sigui una bona sogra per la Caixa Segura. Sí, un moment. Una trucada per vostè, senyor nou delegat. Vol que li passi la comunicació al seu despatx? No, deixi-me-la aquí mateix, senyor Pérez. Perdoni, amb el seu permís, anem a esmorzar. Ara? Sí, ara. Digui. Narcís, sóc jo. Et truco per dir-te que acabo de veure l'Alfred Picó a la televisió i ha dit que a muntanya hi plourà molt. Dona Victòria, per això em truques. Oh, però és que no t'has endut el teu paraigua. Sí, dona, que m'he endut el paraigua. Oh, però és que és el meu el que t'has endut. De totes maneres, el que et volia dir és que abans s'ha tallat la comunicació. I jo el que et volia que em diguessis és què t'ha semblat el poble? El poble bé, Victòria, però la sucursal sembla que em caigui al damunt. Narcís, què ha passat? He sentit un soroll molt fort. Res, dona, ja t'ho he dit, la sucursal que em cau al damunt. Ai,